Però això ve... Puc explicar l'origen real de que ens vam trobar tu i jo, saps? Pots. Tot el meu permís. Sí, no explicarem gaires coses més personals, però amb la Sílvia vam comentar que, hòstia, que ens feia molta il·lusió anar a la setmana de llibre en català, però que ho teníem una mica fotut i cardat, no? Total. Però al final, endevineu què va passar? Que ella pel seu cantó i jo pel meu vam trobar la manera d'escapar-nos-hi. I no només vam trobar la manera d'escapar-nos-hi, sinó que va coincidir que va ser el mateix dia, aprox a la mateixa hora. Efectivament. Va de ple, no? O sigui que va ser separades al nacer. Per les que ens coneixeu ja sabeu que la nostra conya és que ens van separar al néixer, que tenim unes coincidències molt guais, no? I Sílvia Catalán, quin llibre ens vam comprar tant tu com jo a la setmana del llibre en català? Ens vam comprar un llibre meravellós i fantàstic, que jo tenia moltes ganes de comprar des de que va sortir, que no feia massa, també t'ho dic, que és Operació Bikini, de... aquí la tenim... Aquest llibre tan meravellós, fantàstic. Fantàstic. I a més, tenim tantes coincidències tu i jo que l'hem acabat. Tu l'has acabat una mica abans que jo, no? I jo l'he acabat una mica més tard, però ens l'hem polit amb aquesta setmana, diguéssim, bàsicament. Sí. I ahir, quan vam veure que totes dues havíem fet la lectura del llibre, vam dir parlem-ne. S'ha d'anar de parlar d'això. Sí. I el que uneixi la Júlia Barceló, que no ho separi. Per favor, és que clar, la Júlia Barceló... Jo, mira, tenia moltes ganes de veure'l perquè amb la compra del Passe Violeta, com a regal hi havia el primer capítol. És a dir, que les persones que teníem el Passe Violeta ja vam poder espiar el primer capítol. I clar, la història prometia, perquè no és un llibre, un totxo teòric sobre pressió estètica, sinó que és una història molt, molt xula, no? I jo crec que ahir jo penjava com 4 reflexions així molt ràpides, que crec que ens hi podem trobar absolutament totes, no?, en això, no? I m'ha escrit molta gent, Sílvia, dient-me que les 4 frases que vaig penjar, que s'hi sentien super identificades, i és una mica això, no? Com expliquem... Sí, ara és com si féssim una presentació de llibre sense l'autora i la il·lustradora, però bé, nosaltres ja hi ha confiança amb la Barceló, ja li vaig dir que ens farem un directe amb la Catalán parlant del teu llibre, perquè ens ha encantat. Què fem? Com expliquem això? I després expliquem les nostres reflexions, si et sembla. Com explicaries tu de què va Operació Bikini? Ostres, jo crec que la Júlia, la Júlia i evidentment la il·lustradora i tot l'equip editorial i demés, han fet un llibre en el que ens hi podem sentir identificades i identificats també la major part de la població, anava a dir de la nostra edat, però jo crec que de qualsevol edat, perquè en realitat aquesta pressió estètica, que al final és el que parla el llibre, és algo que ha sigut com molt transversal a nivell de generació, no? Clar, jo recordo sempre, tota la vida, a casa, no? I a casa i a la societat i a l'entorn, aquesta pressió. I aquest llibre parla d'això, de la pressió, del voler sentir-se igual, no?, al que ens imaginem que ha de ser l'adequat. Que jo crec que això és el punt important del llibre, no?, el qüestionar-nos què és l'adequat. Sí, més jo crec que ho fa a través d'una història d'una protagonista on ja remarca que és ficció, que tant de bo els canvis poguessin ser així ràpids, no? Això és molt guai. Sí, em va agradar molt al final, perquè crec que és molt important, perquè en la societat en la que vivim, que és com pim-pam, ho volem tot ràpid, doncs no, els canvis no són ràpids, és a dir, quan tu portes tota la vida aprenent que el teu cos, sobretot quan t'eduquen per ser una dona, no?, que el teu cos és molt important, que és el teu aparador, que has de ser bonica, que has d'estar prima, que has de tenir una normativitat, que és que ni tan sols les persones que estan primes l'assoleixen, perquè no, és un pack tan salvatge que això no ho pots canviar d'un dia per l'altre, no? I a mi m'ha agradat perquè
ahir jo penjava, no, que és que crec que totes les que ja tenim l'adolescència una mica lluny, Una mica, poc mica. no, doncs, no sé, a mi m'ha recordat moltes de les coses que jo sempre he fet, no? Vull dir, aquest moment en el que algú et diu d'anar a la platja o anar a la piscina i tu ja estàs pensant merda, no? Com em posaré, perquè no se'm marqui tant la panxa, perquè no d'allò, perquè jo sóc més grassoneta que les meves amigues. Jo era de les que no es treia ni la samarreta per anar a la platja i a la piscina, o sigui que... O aquest mostrar el teu cos, quan comences a compartir la teva sexualitat amb algú, no? Que també és un moment que se'n parla molt poc, però que crec que és un tamasso, de com ens sentim superexposades amb el cos, no? Quan tenim sexe. Mira, això ho pots apuntar, Crespi, per un dels nostres histèries col·lectives. És un temazo xulo, com ens afecta la visió, no? L'autopercepció del nostre cos no? I aquesta grassofòbia interioritzada a l'hora de tenir relacions sexuals. Sí. Perquè tu parles en passat, però jo crec que aquesta feinada que ha fet la societat, no? De fer-nos inadequades pel nostre cos i per moure'ns, no? En un entorn social, jo crec que ens persegueix encara. De fet, aquí ja comencem amb el moment confessiones, però a mi em persegueix. No? De fet, al principi de l'estiu, no sé si te'n recordes, que vaig llançar una campanya, no? a Twitter que es deia El meu cos mola, i que una mica va ser com un repte per mi de dir, hosti, ja n'hi ha prou d'amagar-me, no? I ja n'hi ha prou. Que, de fet, en realitat, jo vaig a la platja i a la piscina i no me n'amago de les meves lorcis i la meva panxa i la meva cel·lulitis i els meus pèls. Jo no me n'amago, però una cosa és no amagar-me a la platja o a la piscina i l'altra fer-me una foto no, que era una mica el meu repte. Clar. I clar, jo reconec que evidentment jo m'he treballat molt i m'he treballat molt a nivell corporal, com depressió, i hi ha coses que ja les tinc una miqueta superades. Però tot i així, no, aquesta pressió, això, no, ens persegueix molt. I jo crec que aquest és el gran valor que té aquest llibre, no? Que se'l pot llegir una noia o una persona de 15, 16, 18 anys i sentir-s'hi superidentificada, i me l'he llegit jo i m'hi he sentit superidentificada i hi ha hagut moments que he fet un uau, hosti, no? I fins i tot li vaig fer una foto a un tros a un dels paràgrafs del llibre, vaig pensar, això he de tenir-ho en algun lloc, no? Que era un paràgraf que deia alguna cosa així com el teu cos no determina la teva vàlua o alguna cosa així. No recordo ben bé les paraules, no me l'he pres de memòria. Però trobo que és superimportant que ens posem això al cap, no? Que ens ho tatuem. I això, no? I jo m'hi sento identificada i sé que si se'l llegís la meva mare, doncs també se sentiria identificada, no? Perquè, vull dir, no sé, com jo crec que totes les mares de la nostra generació, no? Jo la recordo sempre vigilant, no? Ara em poso dieta, ara no, aquesta lluita, no? Amb el menjar, que al final és tan tòxica realment, no? Per qui creix al voltant, i a poc anem treballant en això. Sí. De fet, també, jo m'ha traslladat molt també a ara, no? També és moment de confessiones, també, Vull dir, jo durant el confinament, per exemple, he guanyat uns quants quilos, forces. I recordo que el confinament a mi em va anar molt bé, perquè era com, et quedes aquí dintre, total, no? Llavors només se't veu d'aquí, que total, com que de cara caracoles, no? Caracoles, no? I sortir al carrer es feia una muntanya i recordo quan vam... A més a més, jo després del confinament va ser quan vaig començar a col·laborar de manera habitual a la televisió, que era com, vinga, Crespi, no? A sobre de tot el que has agafat durant el confinament, llavors et plantes a banda de televisió, però recordo que un dia la Yolanda Sey, que feia una secció sobre una bústia de suggeriments, parlava
la por a sortir al carrer després del confinament per als quilos guanyats, perquè clar, és molt guai quan veus que durant el confinament hi ha gent que s'ha matat a fer esport, s'ha matat a fer dieta, s'ha primat molts quilos i només fa que penjar-ho, no? I no sé, a TikTok, Sílvia, no sé si a tu t'apareixen. Ara fa temps que no m'apareixen tant, però aquelles noies que diuen en febrero del 2020 estava así i en diciembre del 2020 así, i de cop t'han perdut com 30 quilos, que sembla que són de cop, però no, tampoc sé si ho han fet correctament o no. Exacte. Però tota aquesta informació et matxaca moltíssim al cap, no? Va ser una de les raons per les quals em vaig desinstal·lar TikTok. Veus? I perquè realment em feia mal. Sí, pensava, per què tu sí i jo no? I és el que tu dius, després fas la reflexió i penses, hòstia, no, espera't, és que igual aquesta persona ha deixat de menjar o aquesta persona està iniciant o està dintre d'un trastorn de la conducta alimentària, no? I això és el que no veiem. I al final, les xarxes socials, i TikTok n'és una, però Instagram és una altra molt heavy metal, al final el que acaben és, doncs això, no? Com posant pressió, perquè clar, aquesta reflexió del trastorn de la conducta alimentària me la faig jo, te la fas tu, que coneixem de què va el tema, que sabem una mica el què, se la fa gent que... Però si tu amb 15 anys veus això, hòstia, no? O titulars. L'altre dia vaig veure un titular de l'Itziar Castro, Sí. que s'ha primat no sé quants quilos, 25, deia, o alguna cosa així, és igual. O sigui, ho comentava ella, però s'ha primat perquè s'ha de sotmetre a una operació pel lipedema i el metge li havia recomanat que millor baixar una mica perquè així seria més fàcil i hi hauria més seguretat. I clar, el titular era Itziar Castro guapísima por su pérdida de peso. I és com, no, tia, Itziar Castro ja era guapísima antes, coño. Claríssim. No me jodes. I aviam, no? Però contínuament tenim aquest bombardeig, no? O l'Adele també, no? Que es va primar moltíssim i bueno, és que ara Adele és guapíssima. Bueno, és que Adele era guapíssima antes i és igual, perquè al final l'Adele el que ens ha d'atreure és com canta, que és una meravella aquella veu que té. No? I contínuament aquest bombardeig, no? Això d'aprima't i estigua't guapa i quan més prima estiguis, més guapa seràs. Bueno, pues sí, hi ha gent prima que és molt guapa, hi ha gent prima que no és tan guapa, i els cànons estètics que han posat de forma aleatòria, vull dir que al final... I que en el fons, Sílvia, jo et puc dir que trobo molt guapa una persona i tu dir-me, doncs jo no. O sigui que el que tu entens com a bellesa és algo també subjectiu. Sí, completament arbitrari. Sí, anem molt matxacats pels cànons estètics, és a dir, el model aquest normatiu és un model... M'agrada molt també el llibre de la Júlia perquè també hi ha un moment en el que parla de persones que tenen diversitat funcional. No, clar, tot el model normatiu és gent que té totes les parts del cos, que mentalment també en principi és funcional i que llavors ha de complir amb uns cànons estètics on... Clar, és que tu penses... Tu saps, és que no vull ni calcular mai de la vida quants diners portem gastats en depilacions, que llavors també hi ha el llibre Contrapèl de la Bel-Olit, que és una meravella, que també fa reflexionar molt. El tinc pendent. Doncs és molt curt, molt directe, és una meravella, o sigui que aquest és un must també, que a mi m'ha ajudat molt també a relaxar-me molt amb el tema pèl, perquè és que és com... Bueno, és que tenim pèls al cos, no passa res, no? Però tots els diners que et gastes en depilació, en cremes, en maquillatge per semblar més no sé què, en perruqueria perquè no sé quantos, jo sempre dic, mira, jo volia anar això amb el cabell vermell, però no ho he fet, per tant me'l tenyeixo. Hi haurà un dia que voldré deixar de tenyir-me perquè vull blancs, no? Però hi ha gent que això és un cruce brutal, imaginar-se amb les canes i tot plegat, no? Amb dietes... Vull dir, jo crec que les he fet totes. Menys la keto, que ja tinc molt clar que és horrible per la salut. Jo què sé, moltes d'aquestes. Però... Jo, o sigui, això... Com? Ara fa molts anys que no faig cap mena de dieta perquè ara entenc què és tot això. Clar. Bueno, d'això va, no?, també, aquest tipus de llibres per poder-nos treure una mica això. I evidentment que hem de menjar, vull dir, hem de menjar bé, anem a veure. Clar. L'ideal és alimentar-te de forma variada, equilibrada i tal, però és que amb això també hi ha, si no me'n recordo com es diu,
Però bueno, o sigui, hi ha molta pressió, no?, també amb això. No tothom pot accedir a aliments sans. No tothom es pot comprar un alvocat per esmorzar cada dia, perquè els alvocats, hola, estan fets d'or, o què? Vull dir, són caríssims. No tothom pot accedir a menjar fresc cada dia, ni té el temps per fer-ho. O sigui, si tu ets una treballadora que treballa, o és igual, tens un horari de 7 del matí a 9 del vespre, quan cuines? Si és que l'únic que tens ganes és d'arribar a casa i tirar-te al llit. I Clar, llavors menjaràs el primer que pillis. No, clar. clar, és que he de fer el batch cooking. I el diumenge... Mira, jo només de pensar de tirar-me tot un diumenge fent àpats i posant-los en tàper, o sigui, és que... No, és que em bloquejo perquè penso, no, és que el diumenge, escolti'm, jo tinc ganes de no fer res, Ah, de rascar-me la panxa. I al final, clar que sí, que hi ha opcions, però no tothom té accés a aquestes opcions. I jo crec que és important també no posar-ho sobre la taula, perquè és que... bueno, doncs que en el fons, Sílvia, és a dir, això que tu ara parles és molt una crítica molt social d'en quin món vivim. És a dir, un món que ens està dient que hem de tenir un cos meravellós, però que no et permet temps. És a dir, que és una roda, no? És com, saps els hàmsters que estan atrapats en una Sí. roda, no arriben enlloc? No és una roda de hàmster, perquè és que en el fons hauries d'alimentar-te supercorrectament, però tot el que t'oferim, no? De fet, jo una de les coses que els hi dic amb en Julio Basulto i l'Olga Illón, que són com els meus nutricionistes de capçalera, no? Un dia jo els hi deia, no? Dic, és que des de que us conec, entro en un súper i és que no hi veig menjar. El menjar està al final, en un racó del súper, no? Que és on hi ha les verdures, els llegums, la fruita, no? Però la resta, tot són merdetes, no? Però és un món en el que ens ensenyen a menjar merdetes i a sobreviure a base d'aliment processat i horrible, però al mateix temps llavors ens fan matxacar-nos al gimnàs per estar superprims, però és un món que ens aboca a la velocitat, a fer-ho tot ràpid, a no cuidar-nos, a no permetre'ns aquest espai de cura, no? Per tant... Bueno, i això, i jo crec que és superimportant remarcar el tema econòmic. És que moltes vegades menjar merdetes és molt més barat. No molt més, no és veritat, però La és veritat no és veritat, però... més ràpid i més barat. Jo què sé, fer-te uns, perdó per la publicitat, uns Yate Como, uns fideus aquests instantanis, Sí. és més ràpid que no pas fer un... Ui, un moment. Adéu. Coses del directo. Ens encanta. Pues això, és molt més barat i molt més ràpid, no? I és això, tu arribes a casa, tal, no sé què, vale, doncs et fas això. Que et sortiria més barat, evidentment, comprar-te un paquet de fideus, les verdures, tallar, sí, però a nivell econòmic de temps no et surt més barat. No. Per tant, clar. No, és brutal. O sigui, realment la societat ens empeny no, a això, i la pressió és aquesta. I ahir vaig fer una cosa que feia molt de temps que tenia al cap fer, però no m'atrevia a fer, però després de llegir-me Operació Bikini em vaig veure capaç, que és deixar de seguir a una persona que jo feia molt de temps que seguia, no diremos nombres, ¿vale? Però era una persona que jo vaig començar a seguir al principi de tot, quan va començar, perquè feia coses de maquillatge i feia uns ojos ahumados meravellosos i la vaig començar a seguir. Però de cop i volta es va començar a emmerdar en fer coses de cuina. I vaig pensar, bueno, doncs jo què sé, t'ensenya les seves receptes. Però ara fa un temps va començar a penjar fotos de esta era yo en 2017 i ensenya una, t'ho juro, Sílvia, ensenya una imatge d'una noia prima, és a dir, una noia que és que no podria fer més d'una talla 40. I diu, i ara soy esta. I ha escrit ara un llibre sobre aquestes merdes, no? I ara només fa que penjar fotos de lo prima que està, no? I vaig deixar de seguir-la perquè va ser com, per favor, ja prou. Primera, perquè, per favor, si hem de fiar-nos de temes de nutrició, fem-ho de gent experta, gent que no ens vengui ni dietes X, ni dietes detox, ni merdetes de merdetes, no? Jo sempre recomano 3 noms, no sé si tu tens algun més a afegir a la llista, 2 ja els he dit, que són en Julio Basulto i l'Olga Illón, l'altre és l'Arantxa Muñoz, que també em parla moltíssim de grassofòbia. Doncs mira, no la tinc fitxada, l'Arantxa. L'Arantxa
l'Arantxa és una morcete i fa una divulgació molt brutal. Ella tenia el blog Como ser vegano sin morir en el intento i és nutricionista i ara està penjant molta divulgació de temes sobre grassofòbia, pressió estètica i alimentació sana. Vull dir que crec que comença a ser hora que deixem de seguir aquestes persones que van de coses milagro i mira que bien que estoy ahora que estoy delgada, no? Bueno, i sobretot persones que no et facin sentir còmode, no? Perquè, mira, separades al nacer, també vaig deixar de seguir una noia que m'agradava molt, és una noia que fa també, no sé si és nutricionista, però bueno, fa moltes receptes i tal, i també té un llibre i no sé què. I és una noia que m'agradava molt, però cada cop que la veia pensava, quina ràbia em fa. O sigui, saps que jo parlo així obertament, ja sé que com a psicòloga hauria de tenir tot això controlat, però ja sabem que les psicòlogues no somos màgiques, ni molt menys. I em despertava molta incomoditat, perquè sense voler-ho entrava en comparació. I vaig pensar, no, tia, però per què? No? Vull dir, al final les xarxes socials han de ser una distracció, han de ser un lloc on desconnectar el cap, no? Si les xarxes socials s'acaben convertint en una pressió més, no? I segueixes gent que et fa sentir d'aquesta manera, realment no té cap mena de sentit. De fet, ara jo també ho pensava, uau, fareu aquest directe amb la Sílvia, destripant algunes coses personals i la gent veurà que hi ha temes que no els tenim completament controlats, no? I jo, o sigui, em dono, no simbòlicament, però em dono contra la paret cada cop que he d'anar a comprar roba. Vull dir, és que és molt horrible, perquè entres en crisi, no? Jo, mira, vaig descobrir ja fa... Després de ser mare. A mi, després de ser mare, em va canviar el cos i la vida, en general. Hola, aquí tenemos a otra que también. Però després de ser mare, jo crec que he trepitjat poques botigues de roba perquè vaig assumir que la meva talla havia pujat. Jo em moc entre una 46 i una 48, ara, i vaig decidir que per no passar la vergonya fixa't, d'anar a la botiga i demanar que tenia una 46 i que em diguin, no, talles tan grans no tenim. Que també en telita marinera, les botigues de moda... Som unes moles con patas por la calle, nos tienen que llevar con un carrito de lo que pesamos. Pues igual, tia, ni encara que ens haguessin de portar amb un carret. És que aquesta resposta és una merda de resposta. Pava, o sigui, estàs de cara al públic. I dic pava perquè a les tendes de moda de dones normalment hi ha dones i la resposta és aquesta, ui, tallas tan grandes no tenemos, vete a la sección de tallas grandes. Bueno, hija mía, o sigui, t'estic demanant una 46, una 48, no una 250, però bueno, és igual, independentment, encara que demanés una 250. Sí, ningú té dret a dir. I llavors vaig descobrir les botigues online. I allà demano la talla que jo vull, me la provo a casa, que m'està bé, fantàstic, no m'he de despullar ni enlloc, no tinc aglomeracions, m'ho porten a casa i ja està. I ja sé que no és l'opció més ecològica ni la més sostenible, però és la que a mi em va bé i la que em fa sentir bé. Per tant, i abans algú per aquí, no, en els comentaris deia, hi ha també una qüestió de prioritats. I al final hem de saber prioritzar, no? I jo he prioritzat aquesta comoditat meva per sobre d'aquesta ètica social en aquest tema. Bueno, és molt... És a dir, si realment volem fer un consum responsable en tot, cosa que és impossible, jo estic amb les meves incoherències que m'exploten al cap, clar, primer el que haurien de fer és una unificació de talles i un tallatge estàndard tal qual, perquè és que si no, és que és molt horrible. I fer roba, jo sé que aquí segurament les dissenyadores de moda, perquè algun cop he tingut aquesta conversa amb persones que es dediquen al disseny, i em diuen, clar, és que el cos femení i el cos masculí són diferents, llavors, clar, el tallatge femení, en tallat queda més bé. I dic, mira, això és vist des d'una perspectiva molt binària i molt normativa. És a dir, jo fa 7 anys, doncs mira, sempre he tingut el cul i les caderes grosses, però almenys de cintura cap amunt, doncs mira, era bastante avispilla, no? Ara ja no, ara ja soc força recta. Per tant, a mi una cosa entallada
doncs potser no em quedarà bé i, sembla que m'identifico amb una dona, no? És a dir, hem d'anar més enllà d'aquest model home-dona, on els homes són aquest prototip de mascle corpulent i la dona és el prototip de dona primeta. No, Bueno, són diversos. i jo crec que bàsicament el que es tracta és de deixar de posar-li etiquetes a la roba. És ja samarreta entallada i samarreta no entallada. I te la compres en funció del que tu et ve de gust. Si ets home, ets dona o ets el que sigui que siguis. Vull dir, no? Què més dona? O si un nen... No, jo sempre ho dic, amb el meu fill me'n vaig a la secció de roba de nenes primer i dic, què t'agrada d'aquí? Perquè em fa molta ràbia, després anem a la secció de nen i tot és super blau, vermell, super intens. Bueno, noi, doncs mira tu, no? I decideix. I, evidentment, ell, que està dintre de la societat que està, doncs acaba triant la roba de nen. Evidentment. Pateixis. Jo ara tinc la meva filla que només vol vestits i el meu fill, que ara ja té 7 anys, comença a dir el rosa també és per nens, però bueno, no se'l vol pas posar. O sigui que... Bueno, però la teoria la té. La teoria la té, però clar, és molt difícil, per molt que a casa intentem educar amb aquests temes, que ignorin tot el que la societat els està dient, no? I ara m'has traslladat... Tu, Sílvia Catalana, has acabat de veure Sex Education? No, em falta la nova temporada. Ui, doncs no pateixis, te la poliràs. Separades al nacer, t'ho dic jo, te la poliràs amb un plis-plas, perquè en menys d'una setmana ho tens. Vull dir que... Mira, ara estic veient, saps quina sèrie? Perdó que t'interrompi. Ara seguim Sex Education, però és que té molt a veure. Bueno, té molt a veure. Estic veient una sèrie molt antiga, del 2003, molt antiga. Molt antiga. Bueno, fa 18 anys. Bueno, de TV3, que és Porca Misèria. Que no l'havia vist, i la meva parella em va dir, l'hem de veure. I clar, Porca Misèria, portem 6 o 7 capítols només, però hi ha la personatge grassa, que le vamos a poner todas las comillas del mundo mundial, perquè ja m'explicaràs, però clar, contínuament es refereixen a ella com la balena, la foca monje, i jo m'ho mirava i pensava, Dios, sort que no ho vaig veure quan tocava, perquè fa 18 anys m'hagués afectat molt, Sí. O sigui, veure aquella noia tan espectacularment La Mercè tremenda... Martínez, pot ser? Sí, exacte. Espectacular, Mercè Martínez, ens encanta. I veure aquella noia, i jo m'hagués comparat i hagués pensat, buah, si ella és una foca monje, jo dec ser, vamos, una ballena azul de los océanos. Sí. És molt bèstia, Sí. I ja està, perdó, ara ha connectat. No, i és que en el fons, mira, m'has traslladat amb una cosa, a vegades parlant amb gent que es dedica a fer històries a la tele, és a dir, què acaba passant? Que a la televisió, les sèries, quan acaben escollint el personatge de la persona grassa, és una noia que té tetes i té galtes, però que segurament es fiquen una 36. O sigui que, llavors, clar, quan tu veus que una grassa a la televisió és una tia que és el més normatiu del món mundial, que és... I llavors dius, pues si aquesta és grassa, i jo què soc? Bueno, és que clar, o sigui, plantegem-nos això, més o menys 2003-2004, no me'n recordo quan va sortir Titanic, però Titanic va ser l'any 97. Hòstia, doncs encara més enllà, és igual. Sí. Clar, Titanic, no sé en el teu entorn, però Kate Winslet en el meu entorn era la gorda. La gorda, sí. Hola? Clar, jo la mirava i pensava, uala, tio, se'n foten d'ella perquè està gorda, jo què? Saps? Jo em mirava i pensava, mare mia. Clar, a mi em va pillar molt jove, Sí, clar. Jo tenia 97, tenia 12. Clar, jo en tenia... Just iniciant adolescència, és molt bèstia, És molt bèstia, molt. Què em deies de Sex Education? No, perquè Sex Education, que aquesta temporada, tot i que nosaltres com a sexòlogues hi acabaríem de fer algun matís més, i com a terapeutes de parella, però, o sigui, ha anat increixendo, o sigui, a més a més, han millorat coses, i jo estava pendent d'uns quants personatges. Jo, quan vaig acabar la segona temporada, vaig dir, espero que aquest personatge, aquest i aquest, en treguin suquet. I ho han fet prou bé, o sigui que estic molt contenta, jo me l'he polit en una setmana, vull dir que tenint en compte els horaris que tenim, és que aquí hi ha hagut de 10 minuts en 10 minuts. Hi ha hagut un crash. He tingut un crash brutal. Hi ha algun personatge que comença a qüestionar el tema de l'abastiment a través de persones que s'identifiquen com a no binàries, no? I es qüestionen, no faré spoilers, perquè és que si t'explico el per què, et xafo la guitarra, però hi ha un tema molt interessant, no? sobre la manera de vestir i com realment han de vestir els nois i les noies, no? O sigui que és molt interessant. Però és que és horrible, perquè en el fons
jo ara estava pensant, no?, que deies del personatge de Porca Misèria, que com li diuen la foca no sé què. Sí, la balena, o està Bueno, gorda com una foca. clar, vull dir, no estic convençuda, no sé com eres tu de petita, Sílvia, però jo O sempre rodoneta. neta, no? Llavors, lo de Helena Balena anava amb mi, no? O sigui que era tal qual, no? Lo I meu era bola de queso. bola de queso. Mira, Mira, ves? bola de queso, estàs Estava bona. comestible, nena. Estàs comestible. La balena és més difícil de queixalar. Però bueno, són molt maques les balenes. Però penses, si ja des de peques ens estem enviant aquests missatges, que a més, aquests són missatges que rebem sobretot les noies, és a dir, un noi ha d'estar molt gras, perquè es fiquin amb el seu cos, i tota la pressió estètica, i això fixem-nos amb la canalla petita que tenim, no? Els missatges que els enviem sobre el seu cos, cosa que no hauríem ni de fer, no? Les noies sempre, com la vara de mesurar, és com molt més estricta, no? A l'acte les veiem més grassonetes, a l'acte les posem... És que clar, vull dir, una criatura... És que posar dieta a criatures encara es fa. És una bogeria. És una bogeria. Bueno, a criatures, jo he sentit posar dieta a nadons. Ui, per favor. A nadons, que és en plan, aviam, centrem-nos. Aquest nadó s'alimenta de teta, no el pots posar a dieta. Hola, està menjant el que necessita. Però fins a aquest punt arriba el mecanisme mental, no?, de la por, no?, a ser gras, i d'aquesta fòbia. És que al final és una fòbia, no? I és com, bueno, ok, jo vull que el meu fill estigui sa, però si està sa en el seu cos vol dir pesar més del que se suposa que hauria de pesar, doncs endavant, doncs que bien que estigui sa, igual que jo soc una persona sana, totes les meves analítiques estan perfectes, meravelloses. I què? Vull dir, faig una 46, una 48, i què? Sí, Em puc moure, puc fer coses. L'altre dia me'n vaig anar a fer caiac i vaig caure enmig del pantà de Sau meravellosament, con todo mi papo ahí. Que te vi que jo vaig veure que ho vas posar i vaig pensar que un dia et parlaré amb tu sobre això, perquè a casa També? meu per fer caiac i... sona el telèfon de casa meu. Bueno, el deixarem de banda sonora, D'acord, està molt bé. Però bueno, és que aquí hi ha un tema que és molt gros, que és amb... O sigui, no som, perquè som més grasses, coses que no ens podem moure i que ens costa fer-ho tot. Bueno, està clar, sí, un cop n'hem parlat tu i jo, doncs amb X quilos de més et costarà fer segons què, i si tinguessis X quilos de menys, mira, em costarà menys aixecar-me del terra. Ja està bé, eh? I ahir li deia, jo a casa a la meva parella li deia, precisament no havent acabat el llibre, no? Li deia, hòstia, és heavy, no?, perquè vas amb el discurs de pues, si realment vols perdre, no, el pes que tu creus que tens de més, tu creus perquè t'has assessorat amb professionals que realment en saben, no perquè és que jo hauria de pesar no sé quant, perquè no sé què, perquè la Superpop em L'IMC. deia, no? Sí, exacte, no? Perquè l'IMC no sé què, no, és el meu pes saludable estaria aquí i jo dins del meu pes saludable inclús tindré cuixes i cul, vull dir que no passa res. I li deia, i tinc clar que hi ha una part de mi que ho té claríssim, que és per sentir-te més àgil, per estar més saludable, però hi ha l'altra part de mi, no? Que a més això en el llibre reflexa superbé, que és una puta matxacona, i que està allà dient, és que si estiguessis més prima, doncs podries posar-te aquests pantalons que fa no sé quant que tens a l'armari esperant. Aquestes coses que fem, de guardar algunes peces de roba per si de casa algun dia perdo els quilos, no? És com... I això és molt horrible. Ningú hauria de fer res d'això i viure. Això, i que, evidentment, quan perds pes, tens un premi social molt bèstia. Molt bèstia. Perds pes i tothom, oh, que guapa estàs preciosa, estàs més prima, estàs més bona, estàs més guapa. Sí. Si deixem de fer aquests comentaris, també deixem de fer aquest tipus de pressió, realment. Sí, i a més, tu no saps mai per què algú està més prim. Jo recordo una vegada que vaig fer un comentari d'aquests poc afortunats amb algú, que a més a mi em pillava de postpart, i jo perdia, bueno, de postpart, i hi ha gent que, no sé, perd els quilos molt ràpid de postpart, no? I
jo no. I quan vaig veure que algú es perdia més ràpid que jo, li vaig dir, que prima que estàs, no? I era perquè estava passant una època molt dolenta i em va donar a entendre com que estava amb alguna malaltia i tot. O sigui que des d'aquell dia no he tornat a dir-li a ningú. Ni tan sols... O sigui, les persones estem meravelloses, estiguem com estiguem. I punt. Bueno, és que jo no sé si tu ho has sentit a dir, però jo ho he sentit moltes vegades a dir, quan algú es posa malalt i té gastroenteritis i tal, ai, mira, així perdre uns quants quilos. És com, en sèrio, estàs vomitant i estàs abraçat a la punyetera tapa del vàter? Vols dir que te n'has d'alegrar perquè has de perdre 2 quilos que recuperaràs quan beguis 2 gots d'aigua? També t'ho dic. És més, no només ho he pensat no, i ho he dit, sinó que ho he pensat de mi algun cop que m'he posat malalt, de dir, ai, mira, veus? Doncs almenys... O sigui que... És heavy, És molt heavy, que és molt heavy. Molt, molt heavy. O me'n recordo... Hòstia, ara sóc molt boomer, Quan la Rocío Jurado va agafar càncer, abans de morir-se, va pillar càncer. La Rocío Jurado sempre ha sigut una dona imponent. Doncs amb el càncer, ella es va quedar feta un fideuet. I la gent li deia, és que estàs guapíssima! Ai, que delgada, que guapíssima! Doncs va dir, però si s'està morint! O sigui, estem molt mal. O sigui que hem de fer una reflexió molt, molt profunda del que tenim dins del cap, del que ens han ficat dins del cap. Jo crec que d'això podríem estar parlant 300 milions d'hores, com de tot. Sí, tu i jo, mare de Déu. Però aquells 20 minuts que ens havien marcat, potser ja... Ja han superat, no? És que no tinc hora aquí. I potser, mira, són les 10:17, jo crec que portem gairebé el doble. Està bé, molt bé. Bueno, mira. Doncs escolta'm, finiquitem-lo. Finiquitem. No? Ha sigut molt guai, això de fer en directe amb tres fins. És com fer una histèria col·lectiva, però així en públic. Però amb gent que està en directe, que, per cert, us recordem, Ojo. a la gent que potser no sap de què estem parlant, cosa que espero que tothom sàpiga, que aquesta mossa i jo tenim un podcast que es diu Histèria Col·lectiva. O sigui que... Podeu seguir a @histèria, amb H, pod, amb D de podcast. Exacte. I que, mira, aquí ens diuen que Sex Education és genial per crear converses, que la veuen amb la filla de 17 anys, en David ens diu que ha tingut problemes amb les relacions perquè té una malaltia genètica, que és l'esclerosi tuberosa. I clar, és que aquí, per això dèiem, no? Amb totes les capacitats i amb tota la normativitat, sense cap mena de malaltia ni de... O sigui que tota la normativitat corporal també apreta per aquest altre cantó, O sigui que molt salvatge. Sí. Hem de fer pedagogia, hem d'ajudar-nos a nosaltres mateixos, a nosaltres mateixes, a poder posar-nos per sobre de tota aquesta pressió. I començar a canviar el discurs. Jo crec que és superimportant. I crec que si aconseguim nosaltres, la nostra generació, més o menys, a canviar el discurs, crec que la generació que puja serà una generació que educarà de forma molt més sana. I això jo crec que és important. Així que res, en definitiva, tothom a llegir el llibre de la Júlia Barceló, Operació Bikini, el recomanem molt. Que tothom es torni activista body neutral, per favor, perquè llavors així sí que canviarem les coses. Exacte. Molt bé. Doncs escolta'm, Sílvia, ens veiem. Ens veiem, anem parlant i anem fent cosetes. I tant. Un petonàs i gràcies a tothom per haver compartit aquesta estona. Que passeu bon dilluns i bona setmana. Adéu-siau. Adéu.